Darrerament, el primer equip del Barça no l'hem vist per Tarragona ni tan sols quan ha afrontat un partit oficial al nou estadi, perquè l'última vegada que va acostar-se a nosaltres va ser el 2011 a la Copa Catalunya i contra l'Espanyol. Ara bé, aquella vegada el club va decidir enviar el filial d'Eusebio Sacristán. El pas dels anys provoca que alguns d'aquells joves siguin ara estrelles de primer nivell. Per exemple, Gerard Deulofeu va deixar entreveure detalls de qualitat abans d'abandonar la Masia, passar per Anglaterra, Itàlia i tornar finalment al Camp Nou. Avui a les 8 del vespre la polèmica està servida per l'absència dels millors visitants. Això no evitarà que el Coliseu Gran s'ompli de gom a gom en una resposta de públic sense precedents al mes d'agost. Per ubicar altres duels entre tots dos equips cal viatjar al juvenil amb qui es creua cada temporada a la divisió d'honor. Algunes de les reminiscències més pròximes del conjunt sènior ens porten també a l'estiu i contra el filial del Barça al miniestadi. Aquesta vegada el Barça complirà la paraula de commemorar el 125è aniversari dels tarragonins. Ho fa 6 anys després que Sandro Rosell, ara a la presó, es comprometés al respecte. Nàstic Barça, a partir de les 8 del vespre.